Fa més de 50 anys a Igualada va néixer un projecte per oferir oportunitats laborals a persones amb discapacitat i col·lectius vulnerables. Avui, Taller Àuria continua demostrant que el treball pot ser una eina de dignitat, inclusió i vida comunitària. La nostra missió no és altra que oferir ocupació per col·lectius vulnerables, per col·lectius que tenen especials dificultats per accedir al mercat laboral, i això no ho podem aconseguir de cap altra manera que tenint uns alts índexs d'eficiència empresarial i al mateix temps d'innovació en tots els processos que desenvolupem en el nostre dia a dia i que oferim als nostres clients. Àuria és una cooperativa que posa les persones al centre. Cada treballador és també soci i participa activament en les decisions del projecte. Les persones formen part del projecte empresarial, cooperatiu, i per tant moltes vegades són elles les que decideixen el rumb de la cooperativa. Amb més de 800 persones treballant, Àuria és una de les entitats més grans de la comarca de l'Anoia. El 70% dels seus treballadors tenen una discapacitat i reben un acompanyament constant i personalitzat. Àuria és important per la comarca perquè no hi hauria un altre recurs on persones amb discapacitat poguessin dignament tenir un lloc de treball. Els pocs que aconseguim donar-los un lloc de treball extern acaben la majoria tornant, no? Perquè manca aquesta part de suport, aquesta part de formar part d'un equip, no? Que ells també són part de l'equip. Taller Àuria, una cooperativa que treballa amb cor, amb propòsit i amb futur. Premi ICF Empenta 2025 al millor projecte d'una entitat sense ànim de lucre.